Bon dia a tots i a totes i feliç dia de Sant Jordi. Avui, aprofitant aquest solet tan bo que fa, jo llegiré un llibre que tinc pendent de fa moltíssim de temps i començaré avui a llegir-lo. Però la meva proposta no és només aquesta, que vosaltres també podeu llegir qualsevol llibre, sinó que la meva proposta és que omplim les xarxes socials de roses. Com? Tant podeu fer una fotografia o una rosa, si aquest en teniu a casa, o fer un dibuix d'una rosa o una manualitat, amb cartolines, amb el material que tingueu a casa. Jo, per exemple, m'he animat i he fet un mandala en els distints elements de Sant Jordi. Vos anima que vosaltres fasseu el mateix i mos ho fasseu arribar. Per altra banda, una altra manualitat que també vos proposa és fer un punt de llibre, com agafar una cartolina o una fulla de paper, la teau així, més llarga i més estreta, i de dins hi feis un dibuix que vos agradi, el drac, la rosa, el cavaller, el que vosaltres vulgueu. I també me vos ho faceu arribar perquè puguem complir amb aquesta proposta que vos faig, que és omplir les xarxes d'elements de Sant Jordi per tal de celebrar aquest dia com se mereix. Una ferrada molt gran i fins prest!